Poema de Nadal. Vindrà la nit en unes hores, i amb ella la por, els plors, també una sort que sembla incerta. Vindrà com un ocàs cap a nosaltres, i als cels obscurs l'estel de llum s'hi escolarà diàfan. És Nadal avui. Jesús, l'hoste inesperat, el més amable, les nostres veus endolcirà, hereves d'una esperança. Nadal, tota hora baixa.